Bon dia a tots i totes. Nosaltres voldríem començar la intervenció amb un agraïment als companys i a les companyes, alguns d'elles o alguns d'ells familiars de víctimes de les residències de gent gran, que ara mateix s'estan concentrant al parc de la Ciutadella i a la porta d'aquest Parlament. Si hem fet aquest monogràfic i estem en desenvolupament d'una comissió d'investigació, en bona mesura els devem a elles en dos sentits. Poder donar resposta a una sèrie d'incerteses, però també l'haver actuat com moviments socials propositius, perquè allò que és la política al carrer es pugui traslladar també a la institució. Nosaltres voldríem fer una planera explicació del que són bàsicament el conjunt de propostes de resolució que portem a aquest ple monogràfic i que en qüestió d'uns 54-56 minuts es votarà en aquest plenari. Primeres mesures o grup de mesures, aquelles que fan referència a qüestions d'emergència, el que s'hauria d'aprovar ja. I, per tant, plantegem la necessitat que des d'un punt de vista arquitectònic i físic hi hagi aïllament a les residències, però, una altra banda, també la necessitat que la prestació sanitària estigui garantida pel sistema públic sanitari, perquè hem vist com hi ha hagut una gran dimissió d'aquells que feien gestió privada dins de les residències, qüestió essencial. I, en tercer lloc, garantir als treballadors i les treballadores, i estem pensant sobretot en els auxiliars i les auxiliars de geriatria, un salari, unes retribucions de 1.200 euros per 14 pagues, el que pensem que és de mínims pel qualsevol treballador o treballadora. Dit això, també plantegem tota una sèrie de mesures, no d'emergència, però sí necessàries al curt termini, dins del sistema de gestió privada que volem recordar, en el qual nosaltres no creiem. Això sí, com no són sectàries, una cosa és que no creiem i una altra cosa és que no fem proposta política pel que tenim a dia d'avui. I el primer que plantegem és la necessitat de donar resposta a les llistes d'espera que actualment existeixen, qüestió fonamental, que ningú quedi fora quan està fent una petició. En segon lloc, també, que puguem controlar efectivament aquesta gestió privada, i el que plantegem és que els plecs de condicions tinguin com a clàusules essencials 1.200 euros, una definició del que és la prestació sanitària mínima, una definició del que és l'alimentació, i amb aquests elements, si no compleixen, poder extingir ràpidament i immediatament la contracta per incompliment d'una clàusula essencial, també plantegem com una qüestió fonamental dins del sistema si és necessari veure la construcció d'altres espais per poder fer efectiva aquesta prestació i així tot un seguit de mesures que pensem que donen resposta també en aquesta expressió de la gestió privada. Hem d'insistir, i són clàusules o són referències que apareixen en nostres propostes de resolució, que fem propostes en un model en el qual nosaltres no creiem. Això sí, també fem una proposta en forma de proposta de resolució per allò que pensem que és la solució a fi i efecte de poder garantir un servei públic de qualitat de les residències, tant les de gent gran com de les persones amb alguna discapacitat. I per nosaltres això passa, i ho definim expressament amb una proposta de resolució, en iniciar un procés d'internalització i, per tant, anar cap a la gestió pública de les residències. I expliquem quan i com. El quan serà, en tot cas, quan vagi acabant les contractes. Però també diem una altra cosa. Si hi ha ara mateix gestió privada que està incomplint i el que incompleix són clàusules que poden ser considerades essencials, extinció immediata i, a més, que l'administració pública presenti demanda per danys i perjudicis. No pot ser que facin absolutament el que els doni la gana. I, per últim, evidentment, en tot aquest trànsit, acompanyar amb una visió que, en una perspectiva de país, hem de començar a planificar el que seria aquesta gran xarxa, que és el que no s'ha fet en 40 anys, de residències de gent gran i de residències per persones amb discapacitat, de titularitat pública, de gestió pública, pel conjunt del territori. Em deixava una darrera proposta de resolució, que és la que fa referència a l'àmbit municipal. Has de reconèixer com a diputat, i m'ho va fer veure la diputada Noemí de la Calle, que potser fins i tot és una proposta de resolució que en la seva descripció no té la qualitat tècnica que nosaltres sempre reclamem al conjunt de grups parlamentaris quan presenten o mocions o propostes de resolucions. Encara així, la voluntat era o és que pogués haver-hi en tot cas una possibilitat d'acordar entre ens locals i Generalitat de Catalunya un traspàs
de la titularitat acordada, així com un traspàs del pressupost necessari. I aquestes són les nostres propostes.